La següent pregunta la formula en el grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya l'il·lustre senyor Pere Aragonès. Gràcies, senyor president. Honorable conseller, el dijous de la setmana passada, milers d'estudiants omplien els carrers de Barcelona en una manifestació multitudinària on ens alertaven dels riscos de la implantació de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior, que és un procés de canvi de les nostres universitats que suposarà un salt per posar l'educació superior al servei d'una societat pròspera i competitiva en el marc europeu, tenint clar els objectius de justícia social i d'igualtat d'oportunitats. Però tots els canvis comporten riscos i els avenços, si volem que siguin col·lectius, no poden deixar ningú al marge. En això consisteix precisament el repte de fer compatible progrés i equitat, desenvolupament econòmic i justícia social. El canvi de model pedagògic que suposa la implantació del Pla Bolonya comportarà que la combinació d'estudis i feina que fa una part important dels estudiants catalans pateixi també modificacions. Catalunya no pot fer triar els seus estudiants entre estudis i feina, perquè si els fem triar, triaran la feina. Cal, doncs, seguir treballant, com s'ha anat fent en els últims anys, per tal que ningú, per raons econòmiques, es quedi al marge del pas endavant que cal realitzar. En aquest sentit, manifestem la nostra preocupació pel continuat maltractament que els successius governs espanyols han dirigit contra els estudiants catalans pel que fa a l'assignació de beques. Catalunya té el 15% d'universitaris de tot l'Estat i rep només el 9% de l'import de les beques. A l'Estat espanyol hi ha 47 universitats públiques i dins les 14 amb menys estudiants becats hi ha les 10 universitats catalanes. L'estrany concepte de la igualtat que han anat fent els governs espanyols ens ha posat els primers, però els primers de la cua. Som conscients que un sistema de beques i préstecs que asseguri l'equitat serà molt més fàcil si Catalunya obté en els propers mesos un nou model de finançament que redueixi el dèficit fiscal que patim. La dependència política i financera de les nostres institucions comporta, doncs, més dificultats per als estudiants catalans a l'hora de forjar-se el seu futur professional i acadèmic. Però un govern amb una clara visió nacional com aquest sap que això també comporta responsabilitat sobre el país i no es pot quedar aturat. La fermesa demostrada en els darrers mesos en les negociacions pel traspàs de la gestió de les beques ha de continuar ara que hi haurà un nou govern a l'Estat. No és només una qüestió de justícia, ara, sinó ara és de necessitat. Per aquestes raons voldríem conèixer quina és l'opinió del govern sobre tot el que hem exposat. Gràcies. Paraula honorable conseller d'Innovació, Universitats i Empreses, senyor Josep Huguet. Gràcies, senyor president. Senyor diputat, efectivament, la creació de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior és una decisió de la Unió Europea, per tant, lluny de l'abast de les competències de la Generalitat, i és una decisió que compartim globalment. I compartim perquè Europa, i nosaltres som Europa, ha de saber que viu en risc. El risc és que el model d'estat del benestar, que especialment la gent que som socialdemòcrates, i en aquest cas nacionals, socialdemòcrates, doncs especialment tenim clar que l'estat del benestar no es podrà tirar endavant sense que Europa faci front al canvi de model econòmic. Passi d'una economia tradicional, industrial i de serveis a una economia industrial i de serveis innovadora. I això només es farà amb la universitat, al màxim rendiment, canvis en el model de governança universitari, replantejament de la forma pedagògica de fer les classes, introducció de la universitat en relació a la transferència de coneixement entre universitat i empreses, passar el coneixement de la universitat a l'empresa, i no estic parlant només d'empresa privada, cosa que a vegades es banalitza, estem parlant d'empresa pública, qui si no la sanitat pública o l'ensenyament públic han de ser els motors de les escoles de medicina o de les escoles de mestres, i la investigació també sobre salut o sobre educació propulsada des del sector públic. Per tant, no estem parlant, és una banalitat parlar de privatització, estem parlant que la universitat té responsabilitat social i per fer front a això cal aprofitar les oportunitats de Bolonya. Ara bé, vostè té raó en una cosa, hi ha uns costos, hi ha unes limitacions. Per tant, sistema de beques, hi ha sentències des de l'any 2001 que donen raó a la Generalitat però no es compleixen. Lamentablement van passant un govern darrere l'altre i la burocràcia d'estat no para. Hem presentat ahir, el govern de Catalunya presenta un nou requeriment d'incompetències
per al nou decret de beques, si estem on estàvem. I el mateix pel que fa a la invasió de competències pel que fa a la qualificació. A NECA se li dona l'única facultat quan l'Agència de Qualificació Catalana està reconeguda a la Unió Europea. Per tant, estem en invasió permanent de competències. Les beques s'han de traspassar a Catalunya. Hi ha d'haver els diners per poder becar els universitaris del grau i després obrir una línia de crèdit salari pels màsters, que és el que garantirà que tothom no quedi exclòs per raons socials. Acabat el temps, gràcies.